Hola, molt bona vesprada. Avui, ja ho saben, la protagonista del test de magazine a Tres Afores, la Universitat d'Estiu de Gandia. I els parlem des de la seu del Centre Internacional de Gandia de la Universitat de València, a l'edifici Tossal, a la Universitat de Gandia, per a parlar amb algunes de les persones màximes responsables d'aquesta Universitat d'Estiu de Gandia, que està ja al caure. Comença el pròxim dia 15 de juliol i fins al 19 de juliol serà una activitat frenètica, activitat acadèmica, però també activitat lúdica al voltant de la Universitat d'Estiu de Gandia. Comencem, anem per parts. Anem a parlar de la part més acadèmica i ho fem amb el director del Centre Internacional de Gandia de la Universitat de València, Emili Aura. Emili, molt bona vesprada. Bona vesprada. Una més, arribem a la 36a edició i arriba el moment de parlar de la Universitat d'Estiu de Gandia, drets arreu del món. La veritat és que és un lema, un paraigües que arreplega molts plantejaments, no?, al voltant dels drets. Sí, aquesta era la perspectiva i l'objectiu. Com bé has comentat, és el 70 aniversari de la Declaració dels Drets Humans i, per tant, podia ser una bona raó per allargar-ho, aquesta celebració, aquesta commemoració i, bueno, i, en definitiva, tornar a incidir sobre un tema que és de molta actualitat, no? Perquè els drets humans són els drets de les dones, els drets dels infants, els drets de l'educació, els reptes que genera la intel·ligència artificial. És a dir, allí on mirem hi ha qüestions que ens obliguen a reflexionar sobre els drets humans, no? Aquesta seria la paraula, reflexionar, no? És l'esperit, el plantejament de la Universitat d'Estiu de Gandia cada vegada que s'agafa una temàtica any rere any, és reflexionar, fer reflexionar, no? Sí, sobretot fer possible que professors i alumnes i estudiants diversos se troben i busquen en eixa, en aquest encontre, pues, punts de discussió. És a dir, l'important és que es veja la universitat com un espai de llibertat i que està obert a la societat. Això és l'essència de les universitats, no? I per aquesta raó, pues, busquem que la temàtica i el professorat, pues, tinga un espectre divers i que, en definitiva, pues, puguem oferir aquelles opinions i aquelles perspectives que sols per escoltar-los val la pena assistir, no? I que quede bé que, bueno, la matrícula ja està oberta, la gent ja es pot inscriure, hi ha una web habilitada per a formalitzar la matrícula. Sí, la matrícula està oberta des del passat dia 30 i a la web www.uegandia.es i estarà oberta fins pràcticament el dia 15 de juliol, que és la data d'inici dels cursos en sentit estricte, de la part acadèmica de la Universitat d'Estiu de Gandia. Sí, aquesta part acadèmica arrenca el dia 15, però abans ja hi ha alguna que altra oferta, de les quals en parlarem després, perquè també anem a parlar amb el gerent de la Fundació General de la Universitat de València, Cristóbal Súria, però a partir del 15, aquesta part acadèmica, un total de 11 cursos que es plantegen temàtiques al voltant dels drets, però des de fronts molt diversos, no? Comentem un poc el repàs d'aquests cursos. Bé, doncs hi ha cursos, s'ha buscat obrir aquest ventall, no? Obrir la percepció, no?, dels drets humans. Per exemple, jo voldria destacar, per allò de que ens afecta a tots, el curs dedicat als drets del planeta, que és un tema que avui està molt damunt la taula en relació al canvi climàtic i tot el que és el procés de normalització que està, i de reglamentació que està produint-se, no? Per supost, els drets de les dones, la relació entre drets humans i feminisme, la relació entre la infantesa, la infància i els drets humans. Tenim a la Universitat de València un catedràtic, Jorge Cardona, que és membre del comitè de la infància i que precisament muntarà un curs sobre aquest tema. Els drets sobre la relació de la intel·ligència artificial i la legislació, que és un altre tema també que el tenim damunt la taula. En definitiva, són aspectes tots que afecten a les persones, eh?
perquè també la prioritat és que aquests cursos tinguin una visió cap a lo que és el moment actual, no? Deixant pas també a cursos que tenen un component més, no tan estrictament acadèmic. Per exemple, hi ha un curs dedicat al còmic i drets humans, que és pot ser un dels cursos que jo espero també tinga una bona acollida, no? I en definitiva, combinem, tots són temes seriosos, però combinem també, com toca, i és l'espirit i el contingut d'una universitat d'estiu, continguts més estrictament teòrics, acadèmics, en altres aspectes menys estrictament acadèmics, per dir-ho clar, no? En quant als tallers, pues, jo plantejaria també l'objectiu de combinar aquesta observació dels drets humans i la pròpia observació dels humans, perquè junt als drets hem prestat atenció en els temes a lo que seria com els humans es veiem a nosaltres mateixa, la relació amb altres cultures, amb altres continents, fins i tot el que és l'origen dels viatges, no? I ahir hi ha un parell de cursos, un sobre els viatges al Pròxim Orient des del segle XIX i altre dedicat a la mirada avui actual sobre Àfrica, que són molt pertinents, de com estem precisament observant-nos els humans uns a altres, i altres internament el que és la pròpia observació que fem els humans. És a dir, hi ha un taller dedicat a la gestió d'emocions, que és tan important en les societats actuals, i un taller dedicat també al mindfulness. És a dir, que estem combinant drets humans, observació de lo que és l'alteritat, com observem els altres i com s'observem a nosaltres mateixos. Això un poc serien les tres potes bàsiques de la Universitat d'Estiu d'enguany. La Universitat d'Estiu sempre planteja el seu contingut des de l'àmbit universitari sempre lligat en la realitat que ens envolta. I tal vegada, si tenim un any més, un bon exemple d'aquesta combinació, d'aquest nexe entre la universitat i la realitat per eixir de les quatre parets de l'aula i, sobretot, fer reflexionar. Són temàtiques d'obligatori tractament, perquè ens poden fer pensar en un futur perillós o que ens ha d'obligar a reflexionar per aquest possible futur d'aquesta realitat. Clar, el futur hem de ser capaços de gestionar-lo, en el sentit que la història ens deu d'aconsellar i ens deu de fer possible pensar en què és el que hem fet i què és el que volem fer. I en aquest sentit, els temes que s'han triat convergeixen en aquesta qüestió, no? A banda, n'hi haurà taules redones i conferències per la nit a lo que és la Casa de Cultura La Marquesa. La conferència inaugural serà a càrrec de la presidenta del Consell Valencià Jurídic Consultiu, la senyora Margarita Soler. I després, al llarg d'aquesta setmana, hi haurà taules redones, i una dedicada al dret de l'educació, on participaran diferents perspectives del que és el model educatiu actual a l'estat espanyol. Una altra taula redona estarà dedicada precisament dins del que és la càtedra Alfons Cucó, a lo que és la vertebració territorial i l'organització territorial de l'estat i d'Europa. També hi haurà una taula redona dedicada a aquest curs que he comentat al principi sobre els drets del planeta, i per últim hi haurà una presentació del llibre de Francesc Arabí, molt recent, en la que participarà també el director de l'Agència Antifrau. És a dir, una sèrie de conferenciants que trobo jo que són de gran interès i de prestigi, en tot cas. D'alt nivell, en aquestes conferències de qualitat. Tot això arrencarà el dia 15 fins al 10 de juliol. Tota la informació es pot consultar en la web, no? www.uegandia.es.
Emili, estem parlant de a partir del dia 15, que és l'activitat estrictament acadèmica, però el que comentàvem abans, abans d'aquest dia 15 ja hi ha moviment al voltant de la Universitat d'Estiu de Gandia en aquesta 36a edició. Si és que, amb el seu permís, sí, sí, anem a parlar amb el gerent de la Fundació General de la Universitat de València, Cristóbal Súria. Emili, seguim treballant i parlant de la Universitat d'Estiu de Gandia. Per supost, estem a la vostra disposició. Anem a parlar d'aquestes ofertes que abans del dia 15 ens arriben amb la Universitat d'Estiu de Gandia. Seguim parlant de la Universitat d'Estiu de Gandia, que recordem, enguany arriba a la 36a edició. Arrencarà tot el dia 15 la part més acadèmica, però estem dient que abans d'aquest dia 15 ja hi ha activitats, hi ha moviment en aquesta Universitat d'Estiu de Gandia, perquè hi ha moltes activitats obertes a tot el públic per a disfrutar al mateix temps que reflexionem sobre els drets humans. I d'aquestes qüestions ens parla el següent convidat, i és el gerent de la Fundació General de la Universitat de València, Cristóbal Súria. Cristóbal, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, abans de res, perquè hi ha exposicions, música, hi ha de tot, però per saber un poc quin és el paper que juga la Fundació General de la Universitat de València en la Universitat d'Estiu de Gandia. Bueno, explicar-ho d'una forma clara i sense i breu, sense entrar en una part tècnica, però bueno, la Fundació General és un ens instrumental de la universitat, és un medi propi, i la Universitat de València té, a través d'un encàrrec de gestió, encomanada la gestió del centre, de totes les activitats que es fan així. El personal del centre, excepte el director, és personal de la Fundació, i tota la part de logística, administrativa, depèn directament de la Fundació General, que, com he dit, és un ens que està vinculat directament a la Universitat de València. I estem parlant d'aquesta oferta del producte que suposa la Universitat d'Estiu de Gandia, un producte més que atractiu perquè està a la part acadèmica, però també hi ha activitats i anem per pas, perquè el 8 de juliol, abans d'aquest dia 15, està la inauguració d'una exposició al voltant de creadors valencians pels drets humans amb motiu d'aquests 70 anys de la Declaració dels Drets Humans. Aquest és el títol, Creadors Valencians pels Drets Humans. Amb motiu del 70 aniversari que ha començat abans, Emili, introduint tota la part, sobretot en el lema que té, de drets arreu del món. En realitat és una exposició que es va produir per inaugurar a la Nau, al Centre Cultural de la Nau, que té la Universitat de València, i està comissariada per Boque Bazán, que és un dissenyador ja històric, però bueno, ara està fent prou coses, ha dissenyat el logotip del 520 aniversari de la universitat. Té altres coses també que està fent en ens culturals, i com per exemple la programació del teatre principal i algunes altres, i ell comissaria una exposició que, com he dit, es va produir per a inaugurar-la a la Nau, i ara se va produir aquesta itinerància i la portem així a la sala d'exposicions de l'edifici del Tossal. I bueno, doncs quina és la visió dels diferents dissenyadors valencians, o alguns dels dissenyadors valencians, com Daniel Nebot, Paco Roca, el propi Mariscal, sobre el que són els drets humans, i amb motiu d'aquesta commemoració del 70 aniversari. Aquesta exposició serà, ho acabo de comentar, així en l'edifici del Tossal, on estem ara mateix, que és la seu del Centre Internacional de Gandia de la Universitat de València, però ens anem ara a la Casa de Cultura, a la Casa de la Marquesa, que coneixem així en Gandia, perquè el dia 11 ja tenim una oferta teatral. Sí, el dia 11 tindrem, a més, ja és, i com bé has dit, abans que s'inauguri el dia 15... El Calfa Motors, però és que ja ho hem convertit en un clàssic, això va néixer com una, bueno, pues un encaix de dates per poder tindre la representació abans del començament, i ara ja és com el calfament de motors, aquest aperitiu previ a l'inauguració. I portarem una cançó per Europa, d'Estena Erasmus, que es va estrenar el dia 28 al Centre Cultural de la Nau, a la Sala Matilde Salvador, i bueno, pues al final també és, acaba sent una reflexió sobre moltes qüestions relacionades, pues, de tot aquest qüestionament que hi ha, i aquests dubtes que ara hi ha i que estan al voltant d'Europa com a
com a gran concepte, no? I d'aquesta realitat, i ho fan, es fa a través d'aquest grup d'Erasmus que han treballat al llarg de l'any en un taller en el que ells estan millorant totes les seues competències lingüístiques, interpretatives, relacionals, al final acaben convertint-se en amics i relacionant-se entre ells, i el que fan és transmetre a tot el públic aquesta reflexió i aquesta esperança cap a Europa, una Europa que sí que té futur, però sense passar per una visió molt crítica i de reflexió sobre moltes qüestions relacionades amb la migració, amb els drets humans. És molt interessant, jo la recomano perquè jo ja l'he vist dues vegades. Per a repetir. De fet, aniré a Bocairent el dia 14, que és quan finalitza la gira, i es farà un manifest, i jo crec que pot quedar algo molt interessant. És plantejar cap a on anem i cap a on volem anar. Amb aquesta escena Erasmus, una cançó per Europa, que recordem serà el dijous 11 de juliol a les 10:30 de la nit en el jardí de la casa de la Marquesa. La veritat és que l'espai és immillorable a l'aire lliure en el jardí de la Marquesa. L'endemà divendres continuem, no? Més activitat en la casa de la Marquesa. Tindrem aquests quatre concerts, o tres més un, perquè l'altre és un cabaret, és el de París en 1940, però sí, aquest és de Les Libelu, que és un grup de xiques gandienses, saforenques, i és molt divertit, perquè a més és un tipus de música, és una barreja de reggae, de funk, i jo també recomano, perquè a més són concerts que són a unes hores que si la temperatura ho permet pot convertir-se en un lloc molt agradable, perquè estàs a la fresca, i són propostes molt interessants, propostes musicals molt interessants. Continuem fent el repàs? No sé per si per ordre de dates, però el dia 16 hi ha la projecció del documental Gurumbé, que és també sobre música africana, perquè en realitat no acabem, encara que és un documental, però continuem parlant de música, per tant, seguint aquest fil, i això serà el dia 16 a les 10:30. Parlem d'Àfrica també a través del cinema, perquè a més també està dins d'aquest contingut en cursos, tallers, que també es parla de la temàtica d'Àfrica, el que suposa, i més música. Més música de la nostra. De la nostra, sí, de Pep Botifarra, però aquesta vegada amb Ahmed Tushani, que és una nova proposta de Pep Botifarra. Sí. Pep Botifarra, com bé sabeu, ja l'hem vist així en alguna ocasió, però aquesta és una proposta que fa, i a més de recuperació, més que recuperació és d'unió d'unes músiques que al final tenen els mateixos arrels o tenen una sèrie de semblances que poden fer-la també. Jo crec que totes són interessants, cadascuna en la seua vessant i en la seua proposta, però aquesta també va ser a les 10:30 per a poder... El mateix jardí, a la fresca. Això, el dimecres, dia 10 de juliol, disfrutar d'aquesta combinació perfecta dels estils de diferents territoris, però que compartixen aquests ritmes de banda a banda del Mediterrani, a Pep Botifarra i Ahmed Tushani. I seguim, perquè encara ens queda més música, no?, en la Universitat d'Estudis de Gandia. Sí, seguim amb un cabaret, però això és una proposta, jo crec que a mig camí, no?, d'una representació, i com sabeu és un cabaret, a París en 1940, també a les 10:30, però en tots els casos són, jo crec que, propostes per a relaxar-se, per a divertir-se, per a gaudir en aquests moments, no?, que són... en aquest entorn tan interessant i tan agradable com és la Casa de la Marquesa. I acabem el dia que finalitza la Universitat d'Estudis de Gandia a les 10:30 també, en el mateix jardí de la Marquesa. Sí. I és amb un concert de Julia i Clara Andrés, que és l'Eix Radical, també amb motiu de l'edició d'un disc, que és el que és el que han, bueno, que d'alguna forma fa o fan aquesta proposta al voltant d'aquesta nova edició. Veiem que per activitats no serà, per a disfrutar, passar-ho bé al voltant d'aquesta Universitat d'Estudis de Gandia, i recordem que tota aquesta informació està en la pàgina web www.uegandia.es.
Cristóbal Súria, com a gerent de la Fundació General de la Universitat de València, moltes gràcies per fer-nos aquest repàs rapidet de la programació i que la gent pugui disfrutar-ho. I enhorabona per la tasca que realitzen tot l'equip en la Universitat d'Estiu de Gandia. Moltes gràcies a vosaltres. Posem el punt i final. Aquest temps de magazín a Teresa Fòria ho fem des d'ací, des de l'edifici Tossal, que és la seu del Centre Internacional de Gandia de la Universitat de València, que junt a la resta d'entitats estan treballant de valent en la Universitat d'Estiu de Gandia, que ja està ahí, al caure, en la seva 36 edició enguany sota el lema Drets arreu del món. Ja saben, aquesta pàgina web que tenen al seu abast, www.uegandia.es, per a no perdre's detall ni activitat una i més de la Universitat d'Estiu de Gandia. Però no està per no res més. Gràcies per la seva atenció i fins al pròxim magazín.